I passem a la secció cultural, ja que tenim una jornada molt especial a la ciutat de Castelló de la Plana. I és que el Club Pilotari de Castelló oferirà enguany un acte d'homenatge al jugador professional Dani de Benavites amb motiu de la seva retirada, que es produirà d'ací a unes setmanes, quan acabe la Lliga Professional d'Escala i Corda. Este especial homenatge serà el dia 20 de març, amb motiu de les festes de la Magdalena, data en què es disputarà la 9ª edició del trofeu Magdalena de Pilota. I aquest trofeu Magdalena de Pilota tindrà un cartell de luxe en el qual la parella formada per Genovés Segón i Dani, amb castell de feridor, s'enfrontarà al trio de Pablo de Borriol, Jesús i Bueno, és a dir, els campions del trofeu Joves de la Plana i un mitger de primer nivell com Jesús, que li poden fer front a qualsevol parella de primeres figures com són Genovés Segón i Dani. La partida es disputarà a les 7 de la vesprada al trinquet municipal de Castelló, on es farà el reconeixement a Dani en les prolegòmens de la partida per part del Club Pilotari de Castelló, moment que estarà precedit a les 6 de la vesprada per un concert a càrrec del cantant valencià Pep Jimeno Botifarra, que tindrà lloc al mateix trinquet. Però les activitats organitzades al voltant de la pilota començaran el proper dissabte, al carrer de Gràcia i al de Sarau, a partir de les 9 hores, on es disputaran partides de raspall dins del context de la 35a edició dels Jocs Esportius Escolars de la Generalitat, organitzats per la Federació de Pilota Valenciana. I el dia 22 de març, dimecres, a partir de les 4 de la vesprada, al mateix lloc, dels carrers de Gràcia i de Sarau, hi haurà un taller d'iniciació al raspall per als xiquets i xiquetes. També es farà el tercer encontre entre centres d'atenció a persones amb malaltia mental. Tot seguit, a les 5:30, es farà una partida d'exhibició de raspall, una modalitat que no és massa conegut per als aficionats de les comarques del nord i en particular per als de la Plana. I per analitzar amb major profunditat aquestes jornades tan especials que anem a tindre un mes carregat de pilota en Castelló, anem a parlar amb Lluís Ramos, del Club Pilotari Local. Molt bon dia, Lluís. Molt bon dia. Bé, dia 20 de març, un homenatge a Dani, la 9ª edició del trofeu Magdalena. Podem dir que serà un dia redó, no? Sí, això és el que pretenem. Aquest any pues, es va vindre per sorpresa que Dani de Benavites, el nostre mestre de la pilota, es retirava i, per tant, vam decidir, des del Club Pilotari Castelló i l'Ajuntament, recolzats pel Patronat d'Esports, de que Dani aquest any hauria tindre un reconeixement en l'acte de la partida Magdalena. I això és el que hem intentat preparar, un gran esdeveniment. I bé, podem dir, no, que el que serà l'agenda estarà completeta, no? Perquè a banda de que heu dut primers passes per a disputar este trofeu, també tindrem una prèvia molt especial. Sí. Pues, aquest any portarem a Pep Jimeno Botifarra en concert. Això ja s'ha aprovat, són cançons a dau, i nosaltres, pues, la Junta, ens vam valorar el que volíem, perquè sempre que fem partides a Castelló pues, venia els aficionats a la pilota. Però com a ciutat gran pues, ens plantegem que necessitem la gent de la cultura, necessitem els mestres i professors d'educació física que s'arrimen i que coneguen la nostra pilota, i és una forma d'agrair-los a aquesta gent i també convidar-los a que participen dins del món de la pilota. Sí? I la història de Pep Botifarra és molt xula, perquè Pep Botifarra pues, vam decidir que vinguera ell i jo me'n vaig anar a buscar-lo a Xàtiva, a casa, per convidar-lo i que vinguera, i també per fer un vídeo promocional que ara hem pogut editar un tall. I no té ni mòbil ni correu. Entonces, rodant i buscant per els carrers de Xàtiva, al final vaig tropar en sa casa i va tindre l'amabilitat de dir-nos unes paraules. Bé, aquest vídeo ja el podrem trobar, no?, per les xarxes socials, i serà una prèvia d'or, una invitació perfecta per a esta partida. Sí, els companys de Pilota Veu, ja Paco Durà ens ha escrit alguna croniqueta este matí i ja hem fet públic el vídeo promocional. És un vídeo que ha editat un company del Club Pilotari Castelló, en les imatges que li he donat, Ferran Puig, i és un vídeo que és ple de sentiment, té un sentit i un espírit que cal destacar. Ha barrejat la música, l'ambient i certes imatges per traure la gent a aquest acte que volen que acompanyen tots a Dani de Benavites. I pel que fa a la partida, bé, un luxe, no? Genovés Segón, que està com un bou després de la seva triomfant tornada, òbviament l'homenatjat, Dani, i s'enfronta un trio, Pablo de Borriol, Jesús i Bueno, el jove res del terreno. Com està la partida? Bueno, la partida està molt interessant. És una partida que ja veurem com va la cosa, perquè com dies, Genovés, jo tinc admiració per Genovés, a part de la seva amistat, l'admirem des del Club Pilotari de Castelló, és una persona que tenim com a referent, i encara no havia vingut al trinquet de Castelló, entonces el que tenien clar és que José, que este any volien que vinguera al trinquet. Dani, evidentment, perquè era l'última partida,
I, com no, el nostre jugador o representant provincial, Pablo de Borriol, sempre està present en totes les partides que fem al Trinquet de Castelló. I com el podíem acompanyar? Pues millor que el seu company Víctor Bueno a la punta, que actualment porten més d'un mes guanyant totes les partides que juguen junts, pues tenia que estar acompanyat d'un bon mitger. Pues Jesús, que ha vingut en diverses ocasions al Trinquet de Castelló, fa grans actuacions en aquest trinquet. Com has dit, no? El Trinquet de Castelló és un trinquet molt especial, però que malauradament no se pot dir que tinga tota l'activitat a lo millor que voldríem. Pel que fa a la pilota a les comarques del nord, com veus la situació? A veure, els trinquets de la zona de Castelló, parlem de Villarreal i Borriana, sí que tenen una activitat setmanal. El de Castelló no tenim una activitat professional, però sí que tenim una molt gran activitat de club i d'escola municipal. Tenim una escola municipal que funcionem dimarts i dijous de vesprades, tenim una escola de persones amb malaltia mental que porta el CRIS de la Creu Roja de Castelló, i després també tenim convenis en diferents col·legis de Castelló per a que els adults puguen practicar de forma lliure. Diguem-ne que oferim els recursos perquè qualsevol persona, des de xiquets fins a adult, pugui practicar de forma recreativa la nostra pilota. Unes activitats, sens dubte, excel·lents, no? Que sens dubte també donaran el futur dels aficionats de la pilota en el nord. I, bueno, la jornada esta del 20 de març, tornem a recordar la data als nostres oients, excel·lent i segur que serà un èxit. Sí, i a més, que avui en comença algo que en Castelló no sé si s'ha jugat tant en la història de la pilota, perquè el programa Pilota a l'Escola cada vegada va més, i m'han informat de 13 col·legis que tindran activitats a lo llarg de la setmana. La setmana que es falles a València, el dijous i divendres, en Castelló, molts centres, per exemple, el Bernat Artola en Virgínia, porta a tots els cursos, a 12 classes, de 21, ahir n'hi haurà quasi 300 xiquets, porta al carrer de Castelló, al centre de Castelló, al carrer Gràcia, que és on juguem a pilota, a totes les escoles a fer una competició. Després el Carles Selma, en Alberto Montolío, també té activitat, l'Isabel Ferrer també té activitat de pilota a l'escola, que parlarem que la prèvia en comença este dissabte en els Jocs Escolars, que fem una competició de tots els equips de la província, de les escoles de la província, al centre de Castelló, i continuarà en el programa Pilota a l'Escola, i el colofó serà les festes de la Madalena, que hem preparat amb molta estima. Podem dir que tenim un mes carregat de pilota a Castelló, molt bona notícia i moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies als oients de Radio Godella i a tu per escoltar-nos i tindrem en consideració.